Hola, soc la Carmen i avui us explicaré com fer la divisió d'una xifra. Al divisor sol tenim un nombre. Per això, al dividend agafarem un nombre. Ara tenim de buscar un número multiplicat per 7 que doni 9 i serà 1. Ara, de 7 a 9 hi van 2. Ara tenim de baixar el nombre següent. Ara tenim de buscar un número multiplicat per 7 que doni 28 i serà 4. Ara, 7 per 4 dona 28 i de 28 a 28 van 0. Ara tenim de baixar el 7. Un número multiplicat per 7 que doni 7 i serà 1. De 7 a 7 hi van 0. Ara tenim de baixar el següent número. Un número multiplicat per 7 que doni 6 és 0. I de 0 a 6 hi van 6. I ja s'ha acabat la divisió, espero que us hagi agradat.